Iniciem avui l'oratge amb tres imatges, tres fotografies, esta de Benidorm que ens envia Elio i que mostra la rosada blanca que teníem este matí en molts punts del territori, també zones properes al litoral, en les zones més fondes. El fred ha sigut intens en les últimes hores, veiem aquestes imatges també en este cas que ens envia Blai Banyot des de la zona de Bocairent. Hem tingut temperatures inferiors als 2-3 graus negatius i esta pròxima nit serà més freda. Esta pròxima nit serà la nit més freda de tota la setmana, amb temperatures més baixes. Observen aquesta imatge de Caudete de las Fuentes, Juan Carlos es comentava, la càmera estava en este cas completament congelada per l'aigua que havia desbordat. Molt bona nit, ambient fred el que tenim hores d'ara i ambient fred el que tindrem esta pròxima matinada i encara demà. Alguns canvis els que tenim a partir de dijous. Demà serà un dia assolellat, fred però dominat pel sol, com en el dia d'avui. I a partir de dijous arribaran pluges i amb aquestes temperatures tan baixes podrem veure nevar cap a les comarques de muntanya, zones d'interior de Castelló i també en alguns punts de València, amb l'arribada d'un front que no és molt actiu però que portarà precipitacions dijous. Observen les temperatures mínimes d'esta passada nit. A Fretes s'han tingut la mateixa mínima que a Vistabella, Sant Joan de Penyagolosa, 5 negatius, molt pareguda a Casas del Río, a Llora, Villena o el Pinós, entre 1 i 2 negatius. Esta nit seran, pot ser, entre 2 i 3 graus, fins i tot més baixes que les que estem veient en esta taula. Per tant, demà un matí ben fred. I així el que veiem és l'efecte d'illa tèrmica. Aquesta és la imatge de satèl·lit de la ciutat de València i observen com a la zona de Vivers la mínima ha sigut de 6 graus la passada nit. Però què passava? Que la zona de la zona urbana té un efecte d'illa tèrmica, d'escalfa, i observen la mínima que han tingut esta passada nit a l'Observatori de Manises a l'aeroport, 0,6, una diferència de 6 graus que bàsicament és el provocat per tota la zona urbana que escalfa al llarg del dia i que després de nit manté eixa calor i manté eixa energia i manté la temperatura mínima més alta que a la rodalia. Esta pròxima nit tornarà a tindre un efecte molt paregut. I pel que fa a l'evolució de les temperatures, este mapa són les temperatures a les 7 del matí que hem tingut avui, amb color blanc, és la zona on hi havia alguna gelada. Observen la previsió per a aquesta pròxima matinada. La taca blanca avança una miqueta més, per tant voldrien que les gelades seran més generalitzades i les temperatures en zones més altes de muntanya seran encara una miqueta més baixes. Per tant, nit freda, nit de gelades pràcticament generals, la que tenim per davant. I veurem ara també imatges d'ahir, perquè ahir va arribar, encara tingueren precipitacions de vesprada i d'esta manera és com nevava cap a la Serra de Mariola. Ens envia aquesta imatge Jumi Benedito. Avui ha sigut un dia completament diferent. De fet, fins i tot ahir tinguérem alguna tronada que ha afectat el litoral d'Alacant. Les quantitats de pluja van oscil·lar entre 1 litre, per exemple, cap a la zona d'Alacant, o els 5 litres que deixaren cap a la zona de Xàbia. Aquesta és una fotografia d'ahir, de com arribava aquesta nuvolada que va deixar l'aspecte del cel negre, va descarregar aquesta precipitació al voltant d'1-2 litres per metre quadrat. Aquesta imatge l'envia Pablo Miñaca, més imatges també del cel completament negre que tinguérem a la zona de Sant Vicent del Raspeig, també un cel tapat en el moment de l'arribada de la precipitació. Avui el dia ha sigut completament diferent. Aquesta imatge també són dels núvols d'ahir de vesprada que ens envia des de Sueca Miguel Somovilla. Es va veure molt bé en la descàrrega de la precipitació amb formacions nuvoloses ben curioses, les que tinguérem en la jornada d'ahir, tornem a repetir. I acabem en aquestes dues imatges, esta de Torrevieja també d'ahir, amb l'arribada de la nuvolada que va descarregar la precipitació, i avui ja el dia ha sigut completament diferent. Un dia radiant, un dia fred, un dia dominat pel sol, hi havia bona visibilitat. Demà tornarà a ser un dia també de bona visibilitat. Hem pogut veure l'eixida del sol perfectament i la posta, i també l'eixida de la lluna. I el que hem tingut també és una miqueta de mar de fons. La mar de fons del nord-est està deixant-se notar a ones que superen el metre. A partir de demà de vesprada no tindrem ja mar de fons, tindrem mar de vent provocada pel vent que bufarà al final del dia de demà de sud-oest. Per tant, hi haurà una miqueta de canvi pel que fa a l'onatge que tindrem al nostre litoral. Imatges d'avui del dia radiant, imatges també d'un dia dominat pel cel blau. En aquesta imatge de Cullera, a l'esquerra, el puntet blanc damunt de la muntanya, recorden, és el radar de l'Agència Estatal de Meteorologia. Pot ser que dijous podrem veure imatges d'aquest radar perquè ens podrà mostrar la precipitació com s'acosta cap a nosaltres. Veiem algunes de les temperatures màximes del dia d'avui, perquè avui al sol la temperatura, diguem-ne que la sensació era agradable, perquè escalfava el sol, però a l'ombra l'ambient era fred, perquè hem tingut
ambient fred, i aquesta imatge de fredes ens mostra ben bé el gruix de gel que s'ha acumulat en algunes zones on hi havia aigua. Pel que fa a les màximes, més baixes que els últims dies, Onda 15, Betxí, Castelló ha tingut 14, evidentment Llucena és una errada, no és 69, volem dir, demanem disculpes, és 9 de màxima, a Catí hi havia 6, o a Vilafranca tan sols 2 de màxima, un dia molt fred. Ens desplacem més cap al sud. A València han arribat a tindre el Veric, l'Eliana València 15, Càrcer ha tingut 14, Allora, Requena 9-10 de màxima, dia fred també cap a l'interior. I per últim, repassarem algunes màximes d'Alacant, també l'ambient fred ha arribat, a Alacant i Elx han tingut 16, Pedreguer 14, a Xàbia hi havia 13, Sella ha tingut 11, o Fageca hi havia 9 de màxima. Les imatges del satèl·lit mostren el que estem comentant aquests dies, el moviment dels núvols entren de nord cap a sud i es tanquen la nuvolositat més destacable cap al Cantàbric i és on continuen acumulant-se nevades en les últimes jornades. També núvols que arriben ja cap a la zona del nord d'Àfrica. A nosaltres ens arriba la massa d'aire després de perdre la humitat i ens arriba molt seca. Per això tenim aquesta bona visibilitat i pràcticament no hi ha núvols. Les següents imatges són les mateixes del satèl·lit, però en color roig el que mostrem és la llengua que afecta l'aire fred. Observen com entra des de la zona nord de la península, arriba fins al nord d'Àfrica, fa aquesta mena de curva, que és la que mostra tota la llengua d'aire fred i que a hores d'ara pareix que té tendència a retirar-se lentament, tot i que ve una nova entrada d'aire fred darrere d'este front, que és el que ens arribarà el front dijous i un poc més de fred divendres. Per tant, amb aquesta evolució, el previst per a demà, en el mapa de superfície, recorden, distribució de la pressió atmosfèrica a nivell del mar, borrasca situada cap a Itàlia, cada vegada més dèbil, el vent més fluix, no hi ha línies isòbares, per tant demà vent fluix també, a l'espera de l'arribada d'este front és una miqueta més actiu, demà ja deixarà pluges cap a Galícia i serà a nosaltres quan ens arribarà dijous. Pareix que no tan actiu com ahir varen comentar i pareix que divendres passarà molt ràpid. Veiem el que diuen els mapes avui. Pel que fa a temperatures, a la ciutat de València, pocs canvis. Demà pugen una miqueta, baixen, per una setmana que es mantindrà freda, pràcticament fins al cap de setmana, i sí que ja la setmana pròxima, la setmana que ve, pareix que tendiran a pujar, però de moment temperatures que no canviaran de manera notable, màximes entre els 14 i 16 graus cap a les comarques costaneres. I parlem de pluja. Demà, els mapes del temps indiquen, observen, així tenim la península, que la pluja arribarà fins a la zona oest peninsular. I on nevarà? El següent mapa indica la probabilitat de nevades demà dimecres. A més, esta precipitació tota concentrada cap a l'oest, la neu demà tan sols caurà cap a la zona del Cantàbric, principalment, és la zona en la que s'espera més probabilitat de neu. Aquesta és la zona de pluja demà, el que indiquen els mapes, no arribarà al Mediterrani, demà nosaltres tenim un dia de nou completament assolellat, i en el següent diagrama el que mostrem és aquesta probabilitat de nevada, així la veiem, nevarà cap a la zona del sistema central i el Cantàbric. Dijous el front avançarà una miqueta més. I com hem comentat, així el tenim. El tindrem a les portes de les comarques de l'interior. Dijous sí que esperem precipitació a les zones interiors de Castelló, arribarà alguna gota cap a València i també cap al litoral d'Alacant. La part més activa quedarà al centre, però passarà entre el final de dijous i les primeres hores de divendres. I on nevarà? Dijous, les nevades sí que podrien tocar l'interior de Castelló, interior de València i alguna volva al final de dijous cap a les muntanyes d'Alacant. Per tant, el front arribarà, no molt actiu, però sí que deixarà cap al nostre territori alguna precipitació i alguna nevada. En mapes de símbols ho veiem pel que passarà els pròxims dies. Demà de matí, sol i fred. Matí paregut al d'avui, però més fred. Ens haurem de brigar a primeres hores, vent fluix de ponent. A partir del migdia, el vent ja bufarà de sud-oest, ratxes moderades cap al litoral d'Alacant. Temperatures màximes, com les d'avui, al voltant dels 15-14 graus cap a les comarques litorals. Arribaran ja alguns núvols alts al final del dia de demà i dijous arriba la part més activa del front. Pluges, un cel més tapat. A partir del migdia el cel quedarà cobert, pluges dèbils, ruixats, algun moderat cap a l'interior, en forma de neu, per damunt de 800-900 metres cap a l'interior de Castelló, interior també de la província de València. Temperatures una miqueta més altes, però continuarà sent un dia fred i de fet més núvol. I el que comentem, el front passarà dijous i divendres el vent giraria a gregal i els mapes d'avui no donen tanta pluja com ahir. Pareix que podríem tindre precipitacions sud de València, litoral d'Alacant i Castelló quedaria ja fora divendres de la zona de precipitació. Dissabte, amb el vent de gregal fort, mala mar, tindríem encara pluges dèbils cap al litoral d'Alacant, però pareix que ja no plouria cap a la zona de València i de Castelló. Demà veurem
què s'indica? De moment el que està clar és que el demà és un dia fred i de sol, dijous arriba el front, que deixarà pluges i alguna nevada dèbil, i divendres aquestes pluges pareix que ja es traslladaran cap a la meitat sud. Demà tractarem d'indicar si pugen una miqueta més cap a la zona de València o quedaran ja més bé concentrades cap al sud, com pareix que indiquen en el dia d'avui. Acabarem, recorden, que poden enviar imatges i fotografies amb l'eixida de la posta de sol. L'eixida del sol a les 7 hores 52 minuts. Hem guanyat avui 2 minuts, un de matí i un de vesprada, i la posta a les 18:40. La lluna està creixent, tenim lluna creixent. Recorden que la eixida de la lluna esta pròxima matinada ja la tenim passada el 70% de creixent, al voltant de les 3, passades les 3 de la matinada, i demà la posta a les 13 hores, al migdia, 13 hores 56 minuts. Imatges i fotografies, vídeos, moltíssimes gràcies per la seva col·laboració, que les poden enviar al correu electrònic oratge@tvmediterraneo.es. Imatges del cel blau, imatges del fred o imatges de precipitació si arriben dijous. De moment demà pluja no esperem, demà fred encara, a l'espera d'eixe front que es portarà algun ruixall i neu dijous. Amb aquestes imatges de la mar alterada a primeres hores del dia d'avui, acabem, que passen una molt bona nit.